Nosaltres, en tot cas, el que no renunciarem mai és el dret a l'autodeterminació i a defensar l'amnistia pels presos i pels exiliats i per tots els afectats en aquesta causa general contra l'independentisme. En això no hi renunciarem mai. Però... A partir d'aquí, comencem l'intercanvi i comencem a parlar. Nosaltres el que vam voler deixar clar és que el conflicte polític és sobre la independència de Catalunya. I que hi hagi gent a la presó o a l'exili és conseqüència d'una repressió que forma part d'aquest conflicte polític. El conflicte polític sobre la independència de Catalunya existia el juny de l'any 2017, quan no hi havia presos polítics i exiliats. Per tant, el que hem d'anar a solucionar és aquest conflicte polític de fons.